A tots, en algun moment de la nostra vida, ens ha sortit la vena artista, sobretot de petit. Al col·le tots hem dibuixat, hem pintat, hem fet manualitats. Doncs bé, jo de petita també vaig passar aquesta fase d'artista. Això són unes estovalles que vaig pintar amb 4 anys. Com veieu, no em decidia per un sol color, però bé, com podeu veure, ara tampoc. 20 anys després encara pinto, però el que pinto són cèl·lules. Hola a totes i a tots, soc la Mireia Torres i treballo a la plataforma d'histologia de l'IDIVELL. Però per què pinto cèl·lules? Què fem al laboratori? Tots hem vist la típica foto d'una cèl·lula al llibre de naturals de primària. Però realment el que veiem a aquesta foto no és del tot cert, ja que les cèl·lules realment no tenen color, o almenys la gran majoria d'elles. Una excepció són els melanòcits, productors de melanina a certes parts del cos, com la pell, el cabell o els ulls. Una altra excepció són els glòbuls vermells, els quals contenen ferro. El ferro, en entrar en contacte amb l'oxigen, s'oxida i es torna de color vermellós. Tota la resta de cèl·lules del nostre cos es veurien més o menys així. Al laboratori d'histologia els hi donem color per poder veure coses com aquesta. Però com arribem a aquest resultat? Primer, s'obté un teixit viu que es fixa. Això vol dir que s'atura en el temps per preservar les seves estructures i la seva morfologia. A continuació, es deshidrata, és a dir, se li treu tota l'aigua i aquest espai que ha quedat buit s'omple de parafina, que és una substància similar a la cera d'abelles. S'obté així un bloc de parafina amb la mostra a l'interior. Per veure al microscopi s'ha de tallar finet, finet. Els talls del teixit seria com quan vas a la xarcuteria i demanes que et tallin el pernil dolç molt i molt finet. Els talls que obtenim al laboratori són encara molt més fins. Mireu un mil·límetre, doncs dins d'un mil·límetre hi caben 200 talls dels nostres. Aquests talls es tenyeixen per poder-los observar en el microscopi. Les tincions consisteixen en colorants que s'uneixen específicament a estructures concretes del teixit. Aquesta tinció és la més habitual. Es fan servir 2 colorants. El primer colorant tenyeix les estructures àcides, com les que es troben al nucli de la cèl·lula. Al nucli trobem l'ADN. El segon colorant tenyeix les estructures bàsiques de la cèl·lula, les quals es troben principalment al citoplasma. Aquesta altra tinció és de 3 colorants. En aquest cas, el blau marca el col·làgen. Per últim, una altra tinció que utilitzem diàriament al laboratori és la immunofluorescència. Aquesta tècnica utilitza anticossos per marcar proteïnes en fluorescència. I ho fem d'una manera una mica peculiar. Imagineu que és de nit i hi ha un lladre a la fuga en un cotxe negre. La policia secreta els identifica i els persegueix en un altre cotxe negre. Demana als reforços que segueixin el seu GPS. Ara sí, un cotxe de la policia amb totes les llums enceses cerca el cotxe de la secreta. I tothom pot veure on es troba el lladre que s'escapava. En aquesta situació de pel·li, el lladre és la proteïna que busquem, la secreta és l'anticòs primari que s'uneix a la proteïna i la policia és l'anticòs secundari que té fluorescència i ens permet veure aquesta unió específica. La histologia és una gran eina que ajuda a nombrosos i diversos estudis d'investigació a obtenir resultats i a impulsar el progrés de la ciència. Però sobretot, la histologia és una ciència a tot color.